Tramitació d'expedients de subvencions directes amb subvenció, incoació. Per iniciar la fase d'incoació, en primer lloc, accedim amb les nostres credencials corporatives, codi de xarxa i contrasenya, a través de la URL https://subvencions.ajuntament.bcn. A continuació, cliquem al menú desplegable de dalt a l'esquerra, seguidament d'expedients i cerca d'expedients. Els expedients els genera el sol·licitant des del portal de tràmits. Per a la cerca de l'expedient que hem de tramitar, i que aquesta sigui el més fàcil i ràpida possible, emplenem els camps següents. La tipologia de subvenció, que en aquest cas és directa, el número d'expedient si el coneixem o l'òrgan gestor, entre d'altres. Un cop hem trobat l'expedient que volem tramitar, primer ens fixem que aquest es troba en estat de pendent assignació. Per obrir-lo i començar la tramitació hem de fer clic a sobre el codi de l'expedient que es troba a la columna Expedient GPA. La tasca de pendent assignació només podran realitzar-la aquelles persones usuàries que pertanyin al rol de referent administratiu i formin part de l'òrgan gestor de l'expedient. Dins l'expedient trobem diverses pestanyes per les quals navegarem al llarg del procés. Però en primer lloc hem de fer clic a editar. S'obre una finestra nova i a dades generals hem d'emplenar com a mínim les següents dades per poder avançar. Indicar si aquesta és nominativa o no. Si és plurianual o no. Si el finançament és afectat o no, o si existeix conveni o no. Hem d'escollir la forma de comptabilització. És a dir, amb quin tipus d'assentament s'aprovarà la subvenció. Habitualment, quan hi ha un indicador de conveni o és plurianual serà AD. També hem d'escollir l'òrgan tècnic i l'òrgan d'aprovació. Un cop realitzades les passes que hem comentat, cliquem al botó Canvis d'estat. S'obre una finestra emergent i a transició hem de seleccionar expedient assignat. Per guardar els canvis hem de fer clic a desar, si no els volem guardar premerem tancar. La finestra es tanca automàticament un cop seleccionada l'opció. Si tornem al menú Cerca d'expedients, a través del menú de dalt a l'esquerra i el cerquem novament, comprovarem que el nostre expedient ara es troba en estat revisió tècnica. La tasca de revisió tècnica només podran realitzar-la aquelles persones usuàries que pertanyin al rol de tècnic i l'òrgan tècnic de la persona usuària sigui del mateix nivell o superior a l'òrgan tècnic especificat a l'expedient. Ara procedim a validar la documentació. Fem clic a la pestanya Documentació i dins d'aquí seleccionem Documentació aportada. En aquest apartat trobem la documentació aportada pel sol·licitant a través del portal i que hem de revisar. Per revisar la documentació haurem de fer clic a la icona de document del fitxer que volem revisar i aquest es descarregarà i obrirà automàticament. Un cop revisada, premem Revisar i seleccionem Correcte quan així ho sigui. Avancem el tràmit fent clic a la pestanya Dades sol·licitud i d'aquí seleccionem Dades projecte. Aquí introduïm les dades econòmiques de la subvenció. Al desplegable Import de tercers, cliquem al botó Afegir, s'obre una finestra emergent i hem d'emplenar les dades econòmiques de la sol·licitud per tercer i any. Per guardar els canvis hem de fer clic a Desar. Recordem que si no els volem guardar premerem Tancar. La finestra es tanca automàticament un cop seleccionada l'opció. Tornem a la pestanya Documentació, aquest cop seleccionem la subpestanya Documentació generada. Cliquem al botó Afegir i tot seguit seleccionem del desplegable Incorporar un nou document electrònic. Aquí adjuntem els documents obligatoris per a aquest tràmit, com per exemple l'informe justificatiu tècnic de valoració del projecte, o bé d'altres que es considerin oportuns. Recordem que per guardar els canvis hem de fer clic a Desar i la finestra es tancarà automàticament. Un cop hàgim pujat la documentació seleccionem Canviar estat, s'obre una finestra emergent i en l'opció d'estat final escollim Elaborat i si donem per finalitzat el document per tal que pugui ser signat. Per acabar el procés hem de prémer Desar. A continuació tornem a clicar Canvi d'estat i canviem l'estat final a Pendent signatura. Aquí hem d'escollir les persones signadores a signador. De nou, per guardar els canvis realitzats hem de prémer Desar. Quan la persona responsable hagi signat, a dins de Documentació generada ens apareixerà el document en estat signat i podem continuar el procés.
Fem clic novament a Canvis d'estat, s'obre una finestra emergent i en el desplegable de transició seleccionem Sol·licitud revisada. Seguidament premarem Desar. La tasca d'incoació només podran realitzar-la aquelles persones usuàries que pertanyin al rol de referent administratiu i formin part de l'òrgan gestor de l'expedient. Tornem a la pestanya Documentació, aquest cop seleccionem Documentació generada. Per afegir l'acord d'iniciació, hem de fer clic a Afegir i hem de seleccionar Incorporar un nou document electrònic. Premem Seleccionar, cerquem el document Acord d'iniciació i l'adjuntem. Premarem el botó Desar. Un cop hem adjuntat l'acord d'iniciació, el seleccionem i cliquem Canviar estat per poder canviar l'estat final a elaborat. Premem Desar per guardar els canvis. A continuació tornem a clicar Canvi d'estat i canviem l'estat final a pendent signatura i hem d'escollir les persones signadores a signador. Premem Desar per guardar els canvis realitzats. Un cop les persones signadores hagin signat, ja haurem acabat la primera fase d'incoació i podrem seguir amb la fase de revisió jurídica i administrativa.